Victòria molt important la que va aconseguir el València davant l'Espanyol. Era molt important guanyar, aconseguir els 3 punts com fora, encara que fora patint i rabiant, no? Però ho va aconseguir el València. Eren 3 punts vitals, importantíssims. Per què? Perquè se trenca la dinàmica fora de casa, se torna a guanyar, que era molt important. A veure si definitivament el València ha buscat aquest punt d'inflexió fora de casa, que era necessari, a veure si amb aquesta victòria arriba això. I també era important guanyar perquè se recupera la quarta plaça. Els Jocs Champions, se manté la lluita amb el Sevilla, que a més va perdre davant el Getafe, el València va aprofitar la jornada, i el Villarreal, que també veig a fan fort, que li va guanyar al Granada. No va ser un partit brillant ni vistós del València, però jo me quede en que sí que vas veure un València més intens, un València amb més capacitat de sacrifici, un València que va saber patir fins al final per aconseguir la victòria davant un rival complicat i difícil com era l'Espanyol, en un estadi on el València portava molt de temps sense guanyar. Per això jo valore positivament el triomf, a pesar de que no va fer el València un bon partit. Me quede en un Gallà espectacular, va donar el passe de gol a Piatti, va salvar el 1-1, tinguent el baló en la mateixa ratlla de gol, el va traure. Després un determinant i Salvador, pues, Diego Alves, intervencions decisives, va estar espectacular, de nou salvant el seu equip. No? Molt bon partit de Piatti en el seu retorn, en la seva reaparició, va marcar el gol, i jo crec que va portar amb la seva rapidesa i electricitat, profunditat, verticalitat al joc de l'equip. No? Ara, pues, a continuar guanyant. Guanyar-li el diumenge al Getafe, a Mestalla, i aprofitar també el calendari que té el València per davant, que jo crec que pot treure molts punts. Getafe, Córdoba i Reial Societat.